passa, Anna? Abastar, Joel, sento com a mica dos cats a Twitter. Sí, és una manera de dir-ho. Sí, és una manera de dir-ho. El Joel, crec. No, de normal porta el seu temps. És una pregunta. Aquest fet d'estar tancat a casa pot ser que moltes dones, quan es pot demanar,